soc l'Andrea Mendoza, mestra del CREDB 11 Barcelona. Enguany s'ha organitzat la primera formació sobre orientacions metodològiques i adaptacions en l'àrea de la llengua anglesa per a mestres especialistes d'aquesta matèria i que tenen alumnes amb discapacitats visuals a l'aula. L'anglès està considerada una matèria curricular d'especial dificultat, sobretot pels nostres alumnes, atès que l'ensenyança es basa fonamentalment en metodologies audiovisuals poc accessibles. Els alumnes solen obtenir resultats mitjans en la comprensió i l'expressió orals, però és bàsicament en l'escriptura on es produeixen els errors més importants. La formació ha estat una trobada pedagògica a distància en la que han participat 34 professionals de 31 escoles diferents de Catalunya. S'han treballat recursos, materials per adaptar els continguts i s'han compartit propostes didàctiques per fer més accessibles els materials. I tot i que hem hagut d'assumir el format aquest de videoconferència, s'ha intentat promoure la interactivitat entre els participants i la valoració general, la veritat que ha sigut positiva i esperem que segueixi orientant i ajudant a molts mestres que es troben en la mateixa situació en properes sessions.